Coral Pau Casals. La Coral Pau Casals de Pallejà va iniciar la seva activitat al febrer de 1977. Va ser fundada pel mestre Jordi Forés i Ribera. Els primers cantaires eren alumnes de l'Escola Municipal de Música, excantants de l'antic cor parroquial i membres del grup de Caramelles. Actualment n'és el director el mestre Jordi Font i Aragonès. Enguany, la Coral celebra el 40è aniversari. Al llarg d'aquests anys, per la Coral han passat al voltant de 170 cantaires i actualment està integrada per 28 veus mixtes. Ha dut i du a terme una activitat musical notable. Té un repertori de gairebé 500 obres de temàtica diversa, tant de compositors clàssics com de música popular d'arreu del món, i dedica una part important del repertori a la interpretació de música tradicional catalana. Participa activament en esdeveniments festius i actes culturals de Pallejà, concert de Festa Major, Nadal, Sant Jordi, Diada de la Sardana i romiatge de la parròquia de Santa Eulàlia a Montserrat. És membre de la Federació Catalana d'Entitats Corals, participa en el Músic Coral del Baix Llobregat i és una de les entitats culturals de Pallejà més consolidades.